Hola, a continuació us explicaré la segona part del tema, en la qual parlarem dels feixismes, la seva forma italiana, que va aparèixer en 1921 en Itàlia, i en la seva forma alemanya, que és més conegut com el nazisme. Bé, primer de tot ens hem de situar en la situació d'Europa quan ha acabat la Primera Guerra Mundial. Europa està devastada, hi ha una situació d'una greu crisi econòmica, moltíssima gent se queda sense faena, hi ha problemes d'abastiment, hi ha gent que està passant fam, i la guerra tenia un gran descrèdit, gran part de la població pensava que havia sigut absurda, un desastre absolut, val? I tot això provoca un gran descrèdit del sistema polític i econòmic liberal. Aquest sistema que s'havia establert en Europa durant el segle XIX, les revolucions liberals, començant per la francesa, i que havia sigut criticat pel moviment obrer. Doncs bé, aquesta crítica del moviment obrer davant de la situació terrible que va crear la Primera Guerra Mundial va provocar un gran descrèdit del sistema liberal. I si a això sumem l'èxit de la Revolució Russa, se pot comprendre doncs, que els obrers van començar a recolzar molt més les ideologies, aquest tipus d'ideologies creades pel moviment obrer i en especial el comunisme. De fet, en 1918 la guerra acaba en Alemanya perquè se produeix una revolució que duen a terme soldats i obrers que són socialistes i comunistes, i en 1919 hi ha una altra revolució en Hongria que estableix una república soviètica que durà durant alguns mesos. També en aquesta època, en Itàlia i en Espanya, que eren països on predominava l'anarquisme, s'ha produït un intens període de vagues, manifestacions i ocupacions de terres i fàbriques. I en tota Europa els obrers se radicalitzen i augmenten les seves peticions, el nombre de mobilitzacions, d'acord? De fet, aquesta és la situació que apareix a la sèrie de Peaky Blinders, on se pot veure tot el temps que els comunistes tenen molta importància. Tots aquests moviments van ser reprimits per la policia. A pesar d'això, molts empresaris comencen a pensar que calien mesures més dures i que el sistema liberal no els garantia la seguretat davant del moviment obrer, perquè clar, si tenen llibertat per a manifestar-se, doncs ells no se sentien molt segurs. Per aquest motiu, començaran a donar suport a grups armats que es dediquen a ficar pallisses i cometre assassinats, sobretot de líders sindicals, comunistes, val? Per a així tenir més controlats els obrers i que agafaven un poquet de por. Però molts d'estos grups de sindicats, de grups anarquistes, comunistes, responen també a aquests atacs violents i, per exemple, en Espanya se desenvolupa el que en aquesta època se coneix com el pistolerisme, i era que hi havia agents de la patronal que mataven a un sindicalista, després sindicalistes atacaven els agents de la patronal o fins i tot als mateixos empresaris, i la violència se va difonent. Esta situació acaba en molts de països, com per exemple Espanya, amb dictadures. En Espanya, en 1923, arriba la dictadura de Primo de Rivera, en Hongria, en 1920, hi ha una altra dictadura, en Itàlia, en 1922, en Polònia, en Lituània i en Portugal, en 1926, i així veiem com, a mesura que avancem en la dècada de 1920, el nombre de democràcies, que abans era tota Europa, comencen a reduir-se i comencen a aparèixer sistemes dictatorials. Bé, este és el context en el qual apareix el feixisme, val? Que és una ideologia que apareix en la fusió d'eixos grups armats, val? Que atacaven els obrers, i per altre costat la personalitat de Benito Mussolini, que era un home que venia del Partit Socialista Italià, però se'n va així perquè ell, durant la Primera Guerra Mundial, va començar a donar suport al nacionalisme italià i a la guerra, mentre que la major part del Partit Socialista s'oposava. Val? Llavors ell va començar així i va començar a aproximar-se a aquests sectors que serien, se podria dir, tot el contrari, perquè se dedicaven a anar contra els socialistes i a perseguir-los amb la violència. Val? També el feixisme va néixer en l'entorn militar de la Primera Guerra Mundial, val? Perquè la guerra és un desastre per a Itàlia. Itàlia pensava aconseguir territoris i no en va aconseguir cap, a pesar d'estar en el bàndol vencedor, i això va crear un sentiment de ressentiment molt fort, perquè a més la guerra va ser terrible per a Itàlia, va morir moltíssimes persones, val? I no aconseguir ningú avantatge, doncs es pareixia una gran injustícia. Tot això va fomentar l'aparició d'un nacionalisme agressiu que està molt present en el pensament de Mussolini i també d'estos grups dels primers
feixistes. Val? Els feixistes adopten molts elements militars, com l'ús d'un uniforme, ells se diuen a si mateixos els camises negres, i d'uns rituals propis, com per exemple el braç aixecat en alt, val? Que és la salutació que també tindran els nazis i que també en Espanya agafaran la falange i que després adoptarà el franquisme. Aquesta salutació en alt venia de la salutació romana i com que nacionalisme italià buscava en la història elements de la història que destacaren la importància d'Itàlia, doncs l'antiga Roma era el més destacat per a ells. Val? O sigui que fixeu-vos que és un element del feixisme molt italià i que adoptaran els nazis i també altres grups feixistes d'arreu del món. Val? Aquests grups armats que formen els feixistes se dediquen a escampar el terror en molts de pobles d'Itàlia, cremaven les cases del poble, que eren uns locals que tenien els socialistes, atacaven els sindicalistes, ficaven pallisses, fins i tot algú que no els mirava mal, que no els mirava bé també li ficava una pallissa i de tant en tant també cometien assassinats. Només l'any 1921 se produeixen 600 assassinats en tota Itàlia per obra dels feixistes. Bé, este grup que és un poquet heterogeni, però que en general junta gent que són d'ideologia dretana, podríem dir, comencen a configurar una ideologia pròpia i que també està influïda pel propi pensament de Mussolini. Val? Quines característiques té? Doncs un nacionalisme extrem, un rebuig frontal al marxisme i al moviment obrer, un caràcter antidemocràtic, perquè ells, segons Mussolini, tant l'interès de classe com els interessos individuals havien de quedar tots supeditats a un bé superior que era el de la nació. I qui sabia que era el bé de la nació? Ho sabia Mussolini i ho sabien els feixistes. Val? I aquells que no estigueren d'acord amb ells no eren bons patriotes. Val? El feixisme rebutjava tant les llibertats civils pròpies del liberalisme com la defensa dels treballadors per ells mateixos. Val? Les llibertats civils i els elements liberals sobretot es rebutgen perquè els fan nosa, els molesten. Val? Amb aquesta actitud que tenen ells d'establir les coses per la força, d'acord? Doncs això és totalment contrari a un sistema constitucional i liberal i més encara si parlem d'un sistema democràtic en el qual s'han de respectar totes les opcions polítiques. Doncs ells tot això no els agrada i per això tenen aquest caràcter antidemocràtic. Per contra, els agrada la jerarquia i el culte al líder. El líder, la persona que mana, doncs comencen a adorar-lo pràcticament com si fos una espècie de déu per a ells. Val? Mussolini en Itàlia, Hitler en Alemanya o fins i tot Franco en Espanya tenen aquest tipus d'adoració a aquest líder. D'acord? Bona part dels empresaris sectors conservadors d'Itàlia van considerar que el feixisme era una ferramenta útil contra l'auge del moviment obrer. Tenien més por dels comunistes que dels feixistes, a pesar que ja veurem que els feixistes després són cada volta més perillosos. I en 1922 el rei d'Itàlia decideix nomenar Mussolini cap del govern, encara que només comptava amb 22 de 500 diputats del Parlament italià. A partir d'aquest moment, els feixistes agafen més força encara perquè comencen a utilitzar la policia i l'exèrcit per als seus fins i els assassinats de gent contrària a la seva ideologia se multipliquen. Així, en 1924, Mussolini agafa el poder total ja del país, dissol el Parlament i estableix la dictadura, des de la qual crea el que ell anomena l'estat totalitari i corporatiu. Quines característiques tenia? Doncs un control absolut de la població i la supressió de la llibertat de premsa i de partits. L'únic partit que podia existir era el feixista. Val? Això, per als historiadors, aquest nom que li dona a Mussolini, estat totalitari, avui en dia se li dona a totes les dictadures en les quals s'estableix un control absolut de la població. Val? I que George Orwell ho representa molt bé en la novel·la 1984, o que, per exemple, els que heu vist la pel·lícula V de Vendetta també se pot veure aquest estat en el que tothom està controlat. Això és el que se coneix com un estat totalitari. I després, el que ell anomena l'estat corporatiu, que és com un estat en el qual tots han d'estar integrats, han d'obeir, i al mateix temps aquest estat protegeix a la gent, d'acord? Doncs, per exemple, Mussolini va incentivar fortes inversions de l'estat, com construir pantans, carreteres, per a reduir l'atur.
i també va prohibir els sindicats obrers i va crear uns sindicats nous, que eren els sindicats verticals, en els quals hi havia un representant de l'Estat o del partit feixista, hi havia l'empresari i els treballadors, tots junts. Val? Això, Mussolini ell venia com a que ell defensava els treballadors, però la realitat és que els que més van guanyar amb el seu sistema van ser els empresaris, que a partir d'aquest moment ja no es poden discutir ninguna decisió que ells prenguen perquè tot està controlat i perquè els feixistes tendien a afavorir més als empresaris que no als treballadors, i en la pràctica rics se van fer més rics i els sous dels treballadors van baixar. Val? En 1934 Mussolini també estableix l'autarquia econòmica. Penseu que ell era molt nacionalista i dintre d'aquesta concepció nacionalista també considera la idea de que Itàlia havia de viure per si mateixa i no dependre de lo que li comerciara a ningun altre país. Val? O sigui que és com un ideal del feixisme aconseguir que el país visca només d'ell mateix. Quina situació tenim en Alemanya en aquesta època? Doncs en 1918 s'havia proclamat la República Democràtica Alemanya, amb aquesta revolució que han fet socialistes i comunistes, però els socialistes, cosa que no els agrada als comunistes, fan un pacte amb altres grups polítics que són de dreta moderats i decideixen establir un sistema liberal parlamentari, val? I també democràtic perquè tenia sufragi universal. Això se coneix com la República de Weimar. Quan estableixen aquest sistema, com que s'han rendit en la guerra, els països vencedors estableixen unes mesures molt dures per a Alemanya, perd molts territoris. Per exemple, esta zona est d'Alemanya, que se coneix com Prússia, queda dividida en dos i una part se la donen a Polònia, val? I també una altra part se la donaran a França, o sigui que hi ha una pèrdua de territoris. També li imposen el pagament d'una indemnització molt forta, molts diners, amb una Alemanya que estava arruïnada per la guerra. Quina situació se produirà ara? Doncs de crisi econòmica absoluta. L'Estat, per intentar pagar aquesta indemnització, començarà a imprimir els bitllets, estos perdran el seu valor i se produirà una crisi d'hiperinflació. En esta imatge que veieu uns xiquets jugant, estan jugant amb blocs de bitllets. Fixeu-vos el poc valor que tenen ja els diners en Alemanya. Aquesta crisi va ser terrible, val? És forta fins a 1923 i en 1925 comencen a eixir un poquet gràcies als americans que els ajuden un poquet. Bé, en esta situació tan dura, en 1919 els comunistes, que no estan contents de com estava la situació perquè els volen impulsar una revolució dels obrers, protagonitzen una insurrecció armada. Val? Eixa insurrecció és reprimida per la policia i també per grups paramilitars que se diuen Freikorps, val? I doncs perden. Però, a pesar de que perden, els comunistes continuen tenint molta influència entre els obrers i tenint molta força. I aquest intent de revolució provoca molta por per part d'empresaris i sectors conservadors de la societat alemanya perquè tenien por que triomfara una revolució comunista com en Rússia i faria que pergueren totes les seves propietats i fins i tot que molts puguen acabar en la presó o fins i tot morts. Eixa por és la que alimenta doncs, que donen suport a aquests grups paramilitars que se formen ja des del final de la Primera Guerra Mundial i que se diuen Freikorps i que se dediquen a usar la violència contra comunistes, sindicalistes, socialistes. En 1920 se funda un partit nou que se diu Partit Nacional Socialista, que l'abreviació en alemany sona nazi, val? I d'ahir ve el nom de nazis, que combinava elements conservadors, ultranacionalistes i racistes, val? Que són elements, com podem veure, de la dreta, amb un llenguatge que volia atraure els obrers. O sigui que el feixisme té aquesta combinació d'una ideologia de dreta portada a l'extrem, i per tant d'extrema dreta, però al mateix temps amb un llenguatge que vol resultar atractiu als obrers. Val? Pot resultar contradictori, però és així. Abans els partits conservadors, abans d'esta època, com que no hi havia sufragi universal, no se preocupaven dels obrers, però ara sí que volen arribar a un electorat gran de treballadors i convèncer-los com fora de que els votaren. Molts dels membres del partit nazi eren antics membres de l'exèrcit frustrats per aquest tractat de Versalles, que consideraven que havia maltractat Alemanya i que formaven part, de fet, molts d'ells, dels Freikorps, aquests grups paramilitars que, com podeu veure, porten ahir la calavera perquè anaven a repartir
la mort i el terror. Bé, en 1921 Hitler se fa amb el lideratge del partit nazi i crea les seccions d'assalt, SA, que són esquadrons paramilitars per a practicar la violència contra persones d'esquerra i contra els jueus. I en 1923 Hitler i altres exmilitars intenten donar un cop d'estat en Alemanya que va fracassar. A ell el van ficar 6 mesos a la presó, no podeu veure, no molt de temps, i en aquests 6 mesos va escriure el seu famós llibre La meva lluita, en la qual explica la seva ideologia. Quines característiques té? Doncs un racisme extrem. Ell considera que els alemanys són una raça que se diu raça ària, que és superior a totes les altres i que només els que foren de raça ària se mereixien tenir un lloc en la societat alemanya i de fet ell considera, per exemple, que les persones que tenien religió jueva no formaven part d'aquesta raça i per tant no podien tenir els beneficis de la societat alemanya. I també pensaven que com que aquesta raça era superior tenia el dret així a conquistar altres països. L'antisemitisme és una altra característica que és l'odi cap als jueus. Hitler era d'origen austríac i en Austríac aquest odi cap als jueus estava molt present en la societat, val? I ell el difondrà en la societat alemanya. Rebuig cap al tracte injust d'Alemanya pel Tractat de Versalles, un nacionalisme expansionista, d'acord? Que reivindicava que Alemanya agafara un espai vital que necessitava per a viure, segons ell, i un rebuig extrem cap al marxisme i el moviment obrer, un odi furibund cap als comunistes i altres ideologies del moviment obrer. I a més altres elements propis del feixisme, com la concepció patriarcal i jeràrquica de la societat, l'adopció d'elements militars, el culte a la guerra. De fet, Hitler admirava a Mussolini. Bé, durant la major part de 1920 el partit nazi va tenir molt poca importància, com podeu veure, 2,5% dels vots, però quan se va produir el crac del 29, Alemanya se va sumir en una crisi molt greu. Penseu que Alemanya venia d'una situació molt greu, s'havia recuperat una miqueta gràcies a que els Estats Units es havien fet préstecs i l'economia havia millorat, però quan ve el crac del 29 tornen a caure. I això crea un gran desànim en la societat alemanya, i la imatge de que els partits tradicionals, que eren els socialdemòcrates i els conservadors moderats, ja no es podien donar solució als seus problemes. Per això la gent comença a votar els dos extrems, els comunistes i els nazis. En 1932 el partit nazi obté un 33% dels vots i el partit comunista també obté molta importància, amb 100 diputats, i davant d'aquesta situació els partits conservadors moderats decideixen donar-li el poder a Hitler per por als comunistes. Una vegada té el poder, Hitler comença a canviar el sistema alemany per establir una dictadura. O sigui que hem vist que tant en Itàlia com en Alemanya passen de sistemes democràtics a dictadures totalitàries. Per tant, la història ens ensenya que això és un perill que se pot produir per a la democràcia en qualsevol moment. Bé, motius per qual va tenir èxit els nazis? Doncs ja hem explicat una miqueta. La por a l'ascens del comunisme per part dels sectors conservadors, la desprotecció davant de la crisi perquè la gent se sentia que no tenia res, l'educació alemanya que potenciava molt la idea de superioritat militar i racial, com que els alemanys eren superiors a tota la resta, el ressentiment pel tracte que tenien donat en la Primera Guerra Mundial, i altres pors i odis tradicionals que Hitler utilitza en el seu favor. Bé, una vegada en el poder, estableix una dictadura totalitària, Hitler, suprimeix la premsa, els partits i els sindicats, estableix que l'únic partit permès és el nazi i des d'un principi comencen a establir ja persones del partit nazi, la policia, una política terrorista contra socialistes, sindicalistes, comunistes, persones que estan en contra dels nazis i contra els jueus, amb pallisses, destrucció de cases, assassinats. Tot això crea un ambient de por i penseu que no només per a les persones que eren d'esquerres o que eren jueus, sinó també per a tota la societat, perquè si tu veus que el teu veí el fiquen a la presó per no res, doncs tu dius, jo no pense queixar-me de res i diré que el govern sempre ho fa tot bé, no me puc queixar, perquè si em queixe, de seguida acaben amb mi. Com que les presons de seguida es plenen, els nazis creen els camps de concentració, que són
espais oberts amb alambrades i on fiquen gran nombre de presoners que tenen, que en un principi eren sobretot opositors al règim nazi, ja foren socialistes, comunistes o simplement demòcrates. En aquests camps de concentració els maltractes són molt freqüents i tant els guàrdies moltes vegades cometen maltractament i fins i tot assassinats de presoners. Bé, l'Alemanya nazi experimenta un procés de radicalització progressiva, cada vegada va anar pitjor. Val? En 1934 se produeix la nit dels ganivets llargs, en la qual Hitler se liquida a un muntó de membres de l'EDSA. Val? Per què? Doncs perquè el líder de l'EDSA no està d'acord amb Hitler amb algunes coses i ell diu, doncs, me'ls carregue a tots i així tinc un control absolut del partit. I en 1938 se produeix la nit dels vidres trencats, en la qual són assaltats molts de barris jueus en Alemanya i són destrossades cases, cremen cases, detenen un gran nombre de persones, algunes també les maten, i a partir d'aquest moment comencen a identificar totes les persones que consideraven jueves i els envien a camps de concentració. Val? Jo parlo moltes vegades de considerar una persona jueva perquè moltes vegades no estava clar qui era jueu i qui no. A vegades, per exemple, pensar una família, els avis eren jueus practicants, però potser els fills eren de religió cristiana, però tot el que tinguera alguna cosa que veure amb la cultura jueva el ficaven en un camp de concentració. Val? Per això, aquesta imatge de la por que se va estenent. Val? I cada vegada més la sensació de que ningú se podia salvar d'aquest control absolut. Bé, el règim nazi també va perseguir moltes altres minories que considerava indesitjables, com els homosexuals, els gitanos, els minusvàlids, gent que venia d'altres països. Val? En aquest sentit, m'agradaria destacar este conegut poema del pastor luterà Martin Niemöller, que en la seva joventut, abans de ser pastor vol dir com si fos capellà, val? En els protestants, abans de ser pastor, ell havia participat en els Freikorps perseguint els comunistes. Val? Doncs ell donava suport als nazis i quan els nazis arriben al poder, doncs Hitler voldrà agafar el control de l'església luterana i ell se va oposar. Com que se va oposar i tenia una opinió diferent, el van ficar en un camp de concentració. I aleshores ell se va arrepentir d'haver donat suport als nazis. Per això va escriure este conegut poema en el qual diu: quan els nazis perseguien els comunistes jo vaig guardar silenci perquè jo no ho era. Quan van empresonar els socialdemòcrates també vaig guardar silenci perquè jo no ho era. Val? Quan van perseguir els jueus, igual. I quan van venir a buscar-me no hi havia ningú que me poguera defensar. Val? Ningú més que poguera protestar, així que no hi havia capacitat de resistència. O sigui, aquesta és una reflexió que ens serveix per a pensar en aquest tipus d'ideologies, d'acord, que poden posar en perill que es qüestionen l'opinió d'altres persones, val? Que agafen aquests elements un poquet irracionals de la societat i que poden arribar a ser molt perilloses per a tots. Bé, a nivell econòmic, com canvia l'economia d'Alemanya? Doncs, per un costat, Hitler diu no pense pagar el deute de la Primera Guerra Mundial i estableix un fort dirigisme estatal i l'autarquia, seguint el model d'Itàlia. Fomenta la creació de grans empreses i, de fet, té molta col·laboració amb empresaris molt rics. De fet, algunes empreses molt importants, com Volkswagen o Thyssen, van estar relacionades amb els nazis durant aquesta època i se van enriquir molt. Val? També van dur a terme una forta campanya d'obres públiques, com en Itàlia. L'autarquia també se va establir i també se va mantenir la propietat privada. I sobretot se va enfocar molt l'economia cap a la indústria de guerra, molt cap a la indústria del ferro i de l'armament i produint tancs, tot tipus d'armament. L'economia va créixer durant aquesta època, però era una economia que tenia un límit perquè estava molt enfocada cap a la guerra. L'atur se va reduir moltíssim en aquesta època, encara que els sous dels treballadors també van baixar i no se podien queixar perquè no existien sindicats per a defensar els treballadors, només hi havia un sindicat vertical, segons el mateix sistema feixista, i aquesta és la situació que hi ha. Quan arribem cap a 1939, just abans que comenci la Segona Guerra Mundial,
ja bona part d'Europa s'han convertit en dictadures. Són tot o dictadures feixistes, com les que apareixen en color roig, o dictadures d'ultradreta aliats amb els feixistes, com tota la resta que apareixen de color groc claret. Val? I aquesta és la situació que tenim immediatament prèvia a la Segona Guerra Mundial, val? I que ja en la Guerra Civil Espanyola ja se manifesta un recolzament d'Itàlia feixista i l'Alemanya nazi cap a Franco, val? I ja s'uneixen en una guerra en la qual estan posant en pràctica aquest armament tan poderós que té Alemanya, val? I que va contribuir moltíssim a la victòria de Franco, i en els anys següents Alemanya també s'annexiona a Àustria, Txèquia, o sigui, va menjant-se altres països. I França i Regne Unit no s'atrevien, intentaven parlar amb Hitler, però era molt difícil i anaven a poc cedint. I se van posar com a límit Polònia. Si Hitler un dia envaeix Polònia, ja li haurem de parar els peus. I aquest va ser el motiu com va començar la Segona Guerra Mundial, que veurem en la tercera part del tema.